Un tomàtic a la nevera. Bon dia a tots! Hola! Que heu vingut a escoltar un conte? Sí! Oh! Deixeu-me sortir! Ai, que hi ha algú que s'ha quedat aquí dintre! Vull sortir, sisplau! A veure... Oh! Mireu qui ha vingut! Hola, bon dia a tothom! Hola! Que és el tomàtic! M'he quedat adormit i no podia sortir! Oi, que has vingut a escoltar un conte, tomàtic? Sí, però jo vull que m'expliquis el conte de... Un tomàtic a la nevera! Home, tomàtic, però que aquest conte ja te'l vaig explicar ahir. Sisplau, que és el meu preferit! Vinga, va, explicarem el conte Un tomàtic a la nevera. Bé! Gràcies! En Tomàtic era un tomàquet que vivia a la branca d'una tomaquera amb la seva família. Però un calorós dia de primavera el van separar dels seus germans i la seva família. Però en comptes de posar-se trist, es va posar molt content. Sabeu per què? Perquè en Tomàtic sabia que per fi podria anar a un lloc on hi hagués nens per ajudar-los a créixer. Sabíeu que el nostre amic en Tomàtic ens ajuda a créixer? Doncs bé, encara que no us ho creieu, ens ajuda a que estiguem sans i forts. Aleshores, van portar en Tomàtic a la nevera d'una casa on hi havia una nena que es deia Anna. Allà a la nevera es va trobar amb un bròquil i una pastanaga. A la nevera hi havia molts aliments, entre ells un bròquil i una pastanaga, que s'han fet amics. Quan veuen arribar en Tomàtic, es miren i es pregunten: qui és aquest nouvingut? I tu qui ets? Hola, qui ets? Per què no parles? Soc en Tomàtic. Com? Qui dius que ets? Soc en Tomàtic! Ah, molt bé, doncs benvingut a la nevera. Ja coneixes a l'Anna? No, qui és? És una nena a qui no li agrada gens menjar verdures. No et voldrà menjar. Doncs jo tinc moltes ganes de que em mengi, perquè vull que creixi forta i sana. Nosaltres també, però encara no ho hem aconseguit. A veure si tens més sort que nosaltres. Mentre vivia a la nevera, els altres aliments li van explicar en Tomàtic que també els havien separat de la seva família. Cada cop que l'Anna obria la nevera... Quina gana que tinc! A veure què agafaré... Xocolata! Que bona! Per què l'Anna mai agafa verdures? No li agrada el tomàtic. Prefereix agafar xocolata, formatge, galetes... Però si les verdures són molt bones, oi? Això és perquè mai les ha tastat. Si sabés que ajuden a que el cos creixi sa i fort, segur que en menjaria més. Però l'Anna sempre agafava formatges, llet, embotit, xocolata, sucs... L'Anna no volia menjar-se en Tomàtic perquè no li agradaven gens els tomàquets. Per això en Tomàtic estava molt trist, perquè no podria ajudar l'Anna a créixer i a fer-se més forta. En Tomàtic somiava amb el dia en què l'Anna entengués que les verdures són bones i que ajuden els nens i les nenes a créixer i a estar sans. Però un dia l'Anna es va posar molt malalta, li feia molt mal la panxa i estava al llit. No us podeu imaginar el mal que li feia la panxa, que no podia ni aixecar-se del llit. Ai, quin mal em fa la panxa! Ai! Així que la seva mare va trucar al metge. A veure com està aquesta nena... Em fa molt mal la panxa. Què has menjat últimament? Dolços, galetes, xocolata, carmels... Apa, no m'estranya que et faci tan mal la panxa. Anna, tu menges verdures? No m'agraden gens les verdures. Doncs això és el que et passa, Anna. Hauràs de menjar molts vegetals per a recuperar-te. Tants dolços al final han fet que tinguis mal de panxa. Hauràs de fer una mica de dieta i a partir d'ara menjar més fruites i verdures i menys dolços i llaminadures. Però és que no m'agraden gens. Anna, si et vols posar bona n'hauràs de menjar.
gust del menjar, també creixeràs més i seràs més forta. Està bé, em menjaré. Aquella nit, les verdures van escoltar el que li havia dit el metge i van prendre una decisió. Amics, hem de fer alguna cosa per ajudar a l'Anna. Sí, en Tomàtic té raó, hem d'ajudar-la a que es posi bona. Tinc una idea! Què us sembla si li preparem una sopa de verdures i li donem perquè la tasti? Sí, bona idea, bròquil! Som-hi, posem-nos en marxa. En Tomàtic i els seus amics es van posar a preparar-li una sopa ben calenta de verdures. Li van posar patates, pastanagues, mongeta, carbassó. Van estar treballant molta estona, fins que per fi van aconseguir fer una sopa de verdures boníssima. Així que se'n van anar a l'habitació de l'Anna, on estava estirada al llit. Hola, Anna, t'hem vingut a ajudar. Però qui sou vosaltres? Som les verdures de la nevera, aquelles que no vols menjar mai. Volem que et posis bé, per això t'hem preparat una sopa de verdures molt bona. Volem que la tastis! Heu fet una sopa de verdures per mi? Sí! Moltes gràcies! Està boníssima! M'agrada molt! En vull més! Ho veus, Anna? Com les verdures estan bones. Sí, és veritat, teniu raó, i la meva mare i el metge també. A partir d'ara penso menjar cada dia verdures, perquè estan molt bones. Gràcies a l'ajuda d'en Tomàtic, el bròquil i la pastanaga es va posar bona i a partir d'aquell dia la sopa de verdures es va convertir en el seu plat preferit.